El pavelló Miquel Àngel Nadal de Manacor ha reunit aquest cap de setmana un bon grapat dels millors jugadors i jugadores del minibàsquet de tot Balears. La disputa del torneig de Reis ha deparat aquests 2 dies duels entre les seleccions de Menorca, Eivissa i 2 de Mallorca, tant en la competició masculina com en la femenina. Per intentar fer una trobada entre minis, detectar els jugadors de més projecció i també viure una experiència d'intercanvi entre els nins de Menorca i Eivissa i els nins de Mallorca. El torneig, organitzat per la Federació de Bàsquet de les Illes Balears, ha comptat amb el patrocini dels Consells de Mallorca, Menorca i Eivissa i la col·laboració d'un club jove però amb molta de força i que és de Manacor, el Zona 5, que espera que el torneig també serveixi per fer créixer l'afició pel bàsquet a Manacor. Per l'experiència que teníem amb organitzar tornejos com el Bernat Costa, que ja fa 4 edicions, i ens va demanar la col·laboració per organitzar aquest torneo. I clar, tot el que sigui bàsquet base, nosaltres ho apoyem. Enmig d'un gran ambient de bàsquet a l'emblemàtic pavelló manacorí, els assistents han gaudit molt amb els joves que d'aquí un parell d'anys han d'agafar el relleu del Joan Riera, Irra Pampín, Gavi Ocete o Marina Picornell. Tots ells ja jugadors i jugadores professionals amb el bàsquet Mallorca i el Joventut Marià.